Bon dia, senyor Regull. Avui no el penso tutejar. Serà més impersonal i podré parlar ben clar. Tampoc li demanaré que baixi a l'empostissat. Veient la seva gestió de merda, la broma ja s'ha acabat. I és que vostè té quelcom de diferent de la resta de palanganes que han governat l'Ajuntament, perquè a banda de ser un alcaldutxo convergent, vostè té seient de diputat al Parlament. Vaja, que ens ha donat pel cul a doble via i ha estat mosca collonera a la Generalitat i a l'alcaldia. Comencem analitzant la faceta més propera, la d'alcalde covard d'una vila que no prospera. Covard, senyor Regull, sí. Oh, yes. O és que no se'n recorda com va gestionar-lo de Caixa Penedès? 4 lladregots s'emporten per la cara uns quants milions i vostè converteix en pregs i preguntes totes les mocions? I a més demana que no hi hagi mobilitzacions? Així de grans té vostè els collons! Una altra covardia grossa han estat els comptes de l'any passat. Superàvit! Es pensa que som tontos i no sabem com els ha maquillat. Es va fer caqueta quan va veure que faltaven 9 milions de la construcció i va posar ràpidament la seva maquinària manipuladora en acció. Si no li agrada això que li estic dient, però no vol que se n'adoni tota aquesta gent, faci aquell somriure fals, que sembli que està content. Exacte. Però per dins es mor de ràbia i de mals pensaments. Ara, un fet, senyor Regull, li hauria de quedar clar. I és que els diables ni podem ni volem oblidar. Ordenança de civisme, registre de parelles de fet, l'empadronament, pujades de sou en plan discret, serveis socials empobrits i control del ciutadà, augment d'impostos i una inversió en cultura que fa cagar. Per tota aquesta infàmia que ara li diem, per tot això, senyor Regull, el recordarem. Però anem ja al segon bloc del nostre xou, que és el que provoca més enrenou. I és que ser alcalde i diputat no és cap conya, i menys si es forma part del govern de la vergonya. No penso començar a donar xifres de les retallades. Ho vaig intentar als assajos i em venien arcades. El que sí li puc dir és que vostè de català no té ni la sang que baratar. Vostè i tots els seus, amb Mas al capdavant, el país sencer mica en mica estan desmantellant. La llei Òmnibus, per qui no n'ha sentit a parlar, és l'últim model en maquinària per sodomitzar. Destrueixen tot allò que fa feliç a la gent. Ho converteixen en fum i en generen dividends. Però quina merda de país volen crear si ho fan amb els paperos de la mà? No s'hi fixen perquè ja s'hi han acostumat, però tenen la llengua marró de tant de cul llepat. Vostè mateix és un dels que lleva catxo cada vegada que es reuneixen amb la Camacho. Però facin tot allò que desitgin. Vagin amb la xusma i el ciutadà trepitgin. Que el gran Pompeu Fabra ho deixava molt clar sobre el paper. Qui col·labora amb l'enemic a la seva terra és un botifler.